Per entendre els mecanismes que influeixen sobre el clima, s'ha de tenir en compte la circulació atmosfèrica en altitud, la circulació de l'aire en superfície i els factors geogràfics que modifiquen els comportaments de les masses d'aire. La circulació atmosfèrica en altitud. La part alta de l'atmosfera, la circulació de vent és molt més intensa que la superfície. Circulen d'oest a oest, en la mateixa direcció que el moviment de rotació de la Terra. Té una altitud de 12.000 metres. Aquests potents fluxos d'aire reben el nom de corrent en jet o jet stream. Es poden observar als dos hemisferis terrestres. Hi ha dos corrents, el subtropical i el polar. Al subtropical, les latituds són de 30 graus i 45 graus, i el polar de 60 graus de latitud. A l'hivern, els corrents tendeixen a baixar de l'altitud i, en canvi, a l'estiu tendeixen a pujar. Es desplacen cap a l'oest a més velocitat que el moviment de rotació de la Terra i originen remolins d'aire descendent, els quals s'acumulen a la dreta d'aquest corrent i provoquen les altes pressions subtropicals. A l'esquerra s'hi produeix un moviment d'aire ascendent que explica les baixes pressions que solen ser predominants a les latituds temperades. A causa d'aquests desplaçaments, les zones temperades de la Terra es caracteritzen pel fet de tenir ben diferenciats els estius i els hiverns amb dues estacions intermèdies, la primavera i la tardor. La península Ibèrica es troba més propera al tròpic de Càncer, que no pas al cercle polar àrtic. Això fa que la península es trobi en una zona molt afectada per les altes pressions tropicals. A l'estiu, resta sota la influència dels anticiclons tropicals. Els corrents en jet tenen conseqüències per a la navegació aèria. Els avions que volen dintre d'un corrent en jet i en el mateix sentit economitzen combustibles perquè es beneficien de la velocitat de les masses d'aire. Aquest recurs és utilitzat pels avions que van d'Amèrica a Europa. La circulació de l'aire en superfície. La circulació de l'aire a la capa atmosfèrica que es troba en contacte amb la troposfera s'organitza a les zones d'altes pressions anticiclons i a zones de baixes pressions o depressions. Els camps de pressió es representen per mitjà de les isòbares, línies que uneixen els punts que registren l'equilibri pressió atmosfèrica. Les zones d'altes pressions o anticiclons, les seves masses d'aire originades per l'efecte del corrent en jet o per l'existència de masses d'aire fred i dens. Els isòbares s'organitzen de manera que la pressió augmenta cap al seu nucli i l'aire es mou a l'hemisferi nord en el sentit de les agulles del rellotge. Als anticiclons l'aire tendeix a baixar i a escalfar-se quan entra en contacte amb la Terra. Aquest aire absorbeix la humitat i es produeix un temps estable. En canvi, les zones de baixes pressions o depressions, les masses d'aire originades per l'acció del corrent en jet o perquè es tracta de masses d'aire calent. L'aire circula en sentit contrari a les agulles del rellotge a l'hemisferi nord i els seus valors minven envers el nucli. Es produeix un temps inestable. Per considerar la diversitat dels climes d'Espanya, cal tenir en compte una sèrie de components. L'anticicló de les Açores és el principal centre d'acció meteorològica del territori espanyol. A l'estiu, aquest anticicló domina una gran part del territori peninsular i les Balears. Els anticiclons tropicals també són responsables de la massa d'aire tropical, continental o sahariana, un aire molt càlid i sec. A l'hivern, aquests anticiclons a vegades arriben a Espanya i provoquen temperatures vora dels 20 graus. Les situacions del mal temps van generalment unides a la presència de depressions o zones baixes de pressions. El vent constant de l'oest empeny les depressions que creuen l'oceà. Per això també se les coneix com a depressions atlàntiques. El pas de les pertorbacions atlàntiques sobre la península Ibèrica origina un temps molt variable amb molta nuvolositat, pluges abundants i freqüents, vent i temperatures suaus a causa de la influència de l'oceà. El vent de l'oest i les depressions atlàntiques afecten a la zona nord i al nord-oest de la península. La península Ibèrica també es veu afectada pels canvis i reajustaments tèrmics entre les masses d'aire polar i les masses d'aire tropical. Les masses d'aire fred que influeixen en el temps de la península i de les Balears són la massa d'aire polar,
La península Ibèrica també es veu afectada pels intercanvis i reajustaments tèrmics entre les masses d'aire polar i les masses d'aire tropical. Les masses d'aire fred que influeixen en el temps de la península i de les Balears són la massa d'aire polar marítim, que procedeix de l'oceà glacial àrtic i produeix un descens ràpid i notable de les temperatures, gran inestabilitat, nevades a l'hivern i pluja i calamarsa en les restants estacions climàtiques. I la massa d'aire polar continental o siberià. S'origina al centre del nord de l'espai eurosiberià. Són masses d'aire sec i molt fred que arriben a menys 20 graus centígrads. Les aigües de la Mediterrània, durant l'estiu, es reescalfen i es produeix una evaporació abundant. A la tardor, entren masses d'aire atlàntiques de caràcter més fred. Aquesta gran diferència tèrmica genera baixes pressions a la Mediterrània occidental, que provoquen la condensació de l'aire i poden derribar en pluges torrencials. Altres vegades, la presència d'aquestes depressions mediterrànies atrau l'aire càlid dels anticiclons subtropicals, mentre que a molta més altitud, l'entrada d'aire pot originar grans cumulonimbus i provocar aiguats abundants i intensos. Per altra banda, a causa de l'amplada de la península Ibèrica i de la disposició perifèrica i aïllant d'alguns relleus, les terres que estan situades a l'interior, allunyades de la influència del mar, es refreden intensament a l'hivern i s'escalfen molt a l'estiu. L'escalfament de les terres de l'interior durant l'estiu fa que sigui més intensa l'acció dels anticiclons subtropicals. A l'hivern, si una massa d'aire s'estanca sobre la península, quan entra en contacte amb les terres interiors s'experimenta un refredament molt intens. El clima oceànic i les seves varietats reben la influència des de l'oceà i això provoca que hi hagi una humitat molt alta durant tot l'any. El clima oceànic ocupa les terres de Galícia, Astúries, Cantàbria, el País Basc, l'extrem septentrional de Navarra i la Vall d'Aran. El clima oceànic es caracteritza per les precipitacions abundants durant tot l'any, tot i que són més escasses a l'estiu. Hi sol haver nuvolositat i humitat, i les temperatures són suaus amb mitjanes anuals que ronden entre els 11 i els 15 graus. Els vents que hi arriben són de ponent, normalment d'intensitat moderada, tot i que de vegades poden provocar galernes i temporals de mar de forta intensitat. Com a conseqüència d'aquest clima hi ha molts rius, la majoria molt cabalosos i regulars. Com que neixen a muntanyes prop de la costa, són curts, excepte el Miño. Aquests rius formen valls estretes i congostos degut a la gran força erosiva que tenen. La vegetació d'aquest clima sol ser el bosc temperat caducifoli, tot i que ha estat substituït per pins de creixement ràpid. També hi ha extenses plantacions d'eucaliptus. Quan els boscos es degraden, es forma la landa, que es tracta d'una vegetació densa de matollar on hi abunden el bruc, la gatosa i la ginesta. El clima oceànic afavoreix el pla natural, que s'utilitza per a la pastura del bestiar boví, i creixen els conreus que necessiten humitat com la patata, el blat de moro o les pomeres. El clima atlàntic pot variar depenent de les regions i si arriba més o menys la influència de l'oceà. Hi trobem dues variacions, la varietat de muntanya oceànica i la varietat oceànica de transició. La varietat de muntanya oceànica s'estén per una gran part del massís galaic, les muntanyes de Lleó, la serralada cantàbrica, les muntanyes basques, els Pirineus navarrès i aragonès, fins a les valls dels Pirineus catalans, Aran, Valira i Núria. L'altitud és la causa del descens de temperatures i ocasiona precipitacions superiors als 1.500 mil·límetres anuals, amb nevades freqüents. La varietat oceànica de transició comprèn les terres baixes d'Ourense i les situades al nord de Castella i Lleó, a Àlaba, La Rioja, Navarra i zones d'Aragó i de Catalunya, pròximes als Pirineus. Es caracteritza per rebre una clara influència atlàntica, però amb menys precipitacions, estius força secs i hiverns freds. El clima mediterrani. Aquest clima s'estén per tot el litoral mediterrani, les Illes Balears, la part meridional de la façana atlàntica peninsular, Ceuta, Melilla, Andalusia i gran part d'Extremadura. La zona interior de la península són en gran part mediterrànies, però amb influència continental. El clima mediterrani, els rius i la vegetació. Es caracteritza pel domini d'anticiclons subtropicals, temps càlid i sec durant l'estiu. En canvi, durant l'hivern i gran part de la tardor i primavera, hi predomina la circulació de depressions de latituds mitjanes, acompanyades de pluja. Les característiques típiques del clima mediterrani són estius calorosos i secs, hiverns suaus i pluges no gaire abundants, però que, de vegades, poden ser torrencials, sobretot a la tardor. La sequedat de l'estiu mediterrani explica que alguns rius s'han assecat completament algun any. En canvi, les pluges torrencials de la tardor n'augmenten el cabal i poden provocar inundacions catastròfiques.
Molts rius mediterranis tenen un cabal irregular. El bosc d'alzines està molt degradat i ha estat substituït per pinedes. A mesura que el bosc es va degradant, van apareixent la màquia, la garriga i l'estepa. Les varietats del clima mediterrani. Les varietats del clima mediterrani es produeixen pel fet que les temperatures i les precipitacions varien a causa dels factors de relleu, latitud i proximitat a l'Atlàntic. Varietat mediterrània d'influència atlàntica. Comprèn la franja costanera andalusa entre la punta de Tarifa i el tram baix del riu Guadiana i gran part de la depressió del Guadalquivir i Extremadura. Reben influència atlàntica pel fet que els relleus no impedeixen la penetració dels fronts atlàntics. Per això les precipitacions, en l'època freda, són relativament abundants. Varietat de muntanya mediterrània. Comprèn tots els relleus muntanyosos costaners. Reben precipitacions del mar Mediterrani. En general, els hiverns acostumen a ser frescos i els estius suaus. Varietat seca amb menys de 400 mil·límetres de precipitacions anuals. Predomina al sud d'Alacant, una part de Múrcia i el litoral d'Almeria. Tenen un clima sec amb un índex d'aridesa força alt i un dèficit hídric notable. Les pluges són escasses i irregulars i solen caure de manera torrencial. Estius calorosos i hiverns suaus. Les terres interiors, voltades de muntanyes i situades sota vent, també reben pluges escasses. Els hiverns, però, són freds i amb freqüents glaçades. El clima continental o d'interior, els rius i la vegetació. Comprèn gairebé la totalitat de Castella-La Manxa i la Comunitat de Madrid i afecta extenses zones de transició climàtica entre territoris amb clima d'interior d'influència atlàntica a l'oest i espais amb clima interior d'influència mediterrània cap a l'est. Es caracteritzen per la forta oscil·lació tèrmica que hi ha entre hiverns freds i calorosos. Al clima continental o d'interior tenim que els hiverns són molt freds, la formació de bancs de boira hivernal molt extensos, estius calorosos i secs. L'oscil·lació és la diferència entre la temperatura més baixa registrada i la temperatura més alta. És molt gran. Les precipitacions escasses duren tot l'any, entre 325 i 550 mil·límetres, màxims corresponent a l'hivern i a la primavera. Nevades ocasionals per la influència de l'aire polar. A la tardor, la influència de les precipitacions mediterrànies. Les condicions d'aquest clima són els rius siguin irregulars, amb crescudes en èpoques de pluja o de desglàs i estiatge a l'estiu. La vegetació d'alziners i pinedes s'enfila pels vessants de les muntanyes a les planes i dominen els arbustos, que formen comunitats denses a les zones humides i estrepes seques i espinoses als sectors més àrids. Les varietats del clima interior. Hiverns llargs i freds amb estius curts, secs i moderats. El clima de la conca sedimentària de Castella. Temperatura mínima d'hivern és la diària a 3 graus sota zero. Les precipitacions escasses estius curts i calorosos. La varietat de muntanya interior, el sistema ibèric, sistema central i muntanyes de Toledo es distingeixen per una major continentalitat i per la sequedat dels estius. Les precipitacions oscil·len entre els 400 mil·límetres i els 1.000 mil·límetres, segons l'altitud i l'orientació del relleu. Hiverns llargs i molt freds, estius curts, frescos i força secs. Zones de precipitacions escassoses i domini dels cercs. Aquesta zona ocupa gran part de la depressió del riu Ebre i inclou terres de la Rioja, sud de Navarra, gran part d'Aragó i comarques meridionals de Lleida i terres interiors de Tarragona. És un clima semblant a la Meseta Nord. La característica principal d'aquest clima és la importància dels cercs, un vent del nord-oest, sempre sec. Origina a l'hivern un vent fred i refresca les altes temperatures de l'estiu. Les Illes Canàries es troben situades a l'oceà Atlàntic i el seu clima es caracteritza en general per unes temperatures càlides durant tot l'any i unes precipitacions escasses, més abundants a l'hivern i mínimes a l'estiu. Per la situació, les illes més occidentals queden sota la influència dels vents alisis i de l'oceà Atlàntic i les illes més orientals de l'aire sec saharià. Per l'altitud i l'orientació del relleu, les illes que tenen muntanyes més altes frenen el pas dels vents alisis i creen un clima més humit. El flux vent més freqüent és el de l'alici del nord-est, el que origina temperatures suaus tot l'any amb valors elevats d'humitat.
Els vents alicis es carreguen d'humitat i quan pugen pels vessants del sobrevent, entre els 500 metres i els 1.200 metres, es condensen i generen el mar de núvols. Per damunt del mar de núvols, l'alici és sec i la insolació és intensa, per això s'hi produeix una inversió tèrmica. Una inversió tèrmica és l'augment de la temperatura a mesura que es puja en altitud, contràriament al que acostuma a passar. I pel corrent marí, que circula entre les illes i el continent africà, les aigües superficials es refreden i l'estabilitat de l'aire a l'estiu augmenta. Com hem vist, l'alici, quan arriba a les illes, ha de superar els relleus muntanyosos i en pujar pels vessants de sobrevent es refreda i forma mars de núvols enormes que provoquen pluges. Els mars de núvols eleven el grau d'humitat ambiental de tal manera que la vegetació condensa la humitat de l'alici a les fulles, des d'on passa el sol i s'infiltra al terreny, donant a lloc la pluja horitzontal. En canvi, quan l'alici baixa pels vessants de sotavent, s'escalfa i s'asseca, i per això el nord de les illes és humit i fresc, i en canvi el sud és càlid i sec. Les illes que no tenen grans muntanyes o que es troben situades prop de la costa africana no poden aturar l'alici i són més seques, com és el cas de Lanzarote o Fuerteventura. La sequedat d'aquestes illes s'accentua quan hi bufa el vent càlid i sec procedent del desert i conegut impròpiament com a temps sud. Segons l'altitud a les Canàries, podem distingir 3 varietats de clima canari. La varietat de costa presenta un clima subdesèrtic i estepari, amb temperatures mitjanes anuals sempre suaus, i les precipitacions que mai superen els 350 mil·límetres. La varietat de muntanyes mitjanes només és present a les illes muntanyoses amb altituds que es veuen afectades pel mar de núvols, amb valors de pluja entre els 500 mil·límetres i els 1.000 mil·límetres anuals, temperatures fresques i poca insolació. I per últim, la varietat de cims és on les temperatures mitjanes anuals són inferiors a 12 graus centígrads. A l'hivern, són freqüents les glaçades i les precipitacions s'acosten als 500 mil·límetres. Els climes i la vegetació de Catalunya. En general, Catalunya té un clima mediterrani amb estius secs i càlids, hiverns suaus i sol ploure a la primavera i la tardor. Tot i així, cal tenir en compte les seves variacions. Al litoral, les temperatures a l'hivern són suaus, ja que el mar suavitza les temperatures i conserva la calor de l'estiu. A la depressió central, les temperatures del gener volten entre els 4 i 5 graus, i els Pirineus també ronden els 5 graus. A l'estiu, pràcticament, hi ha les mateixes temperatures tant a l'interior com al litoral, tot i que a l'interior hi refresca a la nit. A les muntanyes, les temperatures baixen a mesura que va augmentant l'altitud. Les pluges són més abundants a les zones muntanyoses. Als Pirineus, l'època amb menys pluges sol ser el gener, mentre que a l'estiu les tempestes són molt freqüents. A mesura que avancem cap al sud, els estius són més secs. Cap a l'interior plou poc. Les estacions més plujoses al litoral és la tardor i a l'interior la primavera. En funció de cada zona de Catalunya hi podem trobar diversos climes. El clima atlàntic. El trobem a la Vall d'Aran. Els hiverns són suaus i plujosos, i els estius frescos i humits. El clima alpí. El trobem a les terres més altes dels Pirineus. Els hiverns són molt freds i les pluges abundants i en forma de neu. El clima mediterrani. De muntanya es troba a partir de 1.500 metres d'altitud. Els hiverns són molt freds i plou i neva molt. Per sota dels 1.500 metres, els hiverns són freds i els estius suaus i secs. Les precipitacions són a la tardor. El clima mediterrani continental predomina a les terres baixes de l'interior on no arriba la influència marítima. Les temperatures són força contrastades i les pluges són escasses. El clima mediterrani litoral es troba a la zona costanera. Les temperatures mitjanes són suaus a l'hivern i a l'estiu. Les poques pluges es troben a la primavera i a la tardor i poden ser torrencials. A Catalunya hi ha una gran diversitat de paisatges vegetals i hi trobem des dels inars fins a boscos de pi negre. Ho podem separar en 3 tipus. La vegetació mediterrània està formada per plantes de fulla perenne i esclerofil·la, com per exemple l'alzina, l'olivera i el garric. Aquest tipus de vegetació és deguda per la poca aigua que abunda durant l'estació seca. Són la vegetació de les terres litorals i prelitorals, algunes zones de la depressió centrals i dels prepirineus més meridionals. La vegetació de la muntanya mitjana es caracteritza pels canvis que fa al llarg de l'any. A l'estiu, l'abundància d'aigua afavoreix els boscos esponerosos i ombrosos, amb arbres de gran alçada i fulles grans. A l'hivern, les baixes temperatures fan que les plantes perdin les fulles. Els colors verds de l'estiu es transformen en colors marrons. Roures i faigs representen la vegetació de la muntanya mitjana.
A la vegetació d'alta muntanya les condicions climàtiques són molt extremes i la vegetació se'n resisteix. A l'hivern les temperatures són inferiors a 0 graus i fins i tot a l'estiu i nombrosos amb arbres de gran alçada i fulles grans. A l'hivern, les baixes temperatures fan que les plantes perdin les fulles. Els colors verds de l'estiu es transformen en colors marrons. Roures i faigs representen la vegetació de la muntanya mitjana. A la vegetació d'alta muntanya, les condicions climàtiques són molt extremes i la vegetació se'n resisteix. A la vegetació d'alta muntanya, les condicions climàtiques són molt extremes i la vegetació se'n ressenteix. A l'hivern, les temperatures són inferiors a 0 graus i fins i tot a l'estiu hi glaça. L'escalfament climàtic i la desertització. La desertització és un fenomen que es produeix sense la intervenció humana, a diferència de la desertificació. La desertització és un procés gradual de degradació pel qual un sòl fèrtil i productiu es converteix en un sòl estèril. Aquesta degradació és a conseqüència de la destrucció de la coberta vegetal, l'erosió del sòl i la manca d'aigua.